32, 33... 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64... Ja tancat la finestra. 65, 66, 67, 68, 69, 70, 72, 73, ens falten dos, em sembla. Sembla que els tenim tots. De moment va comptant. Nosaltres sí volem pagar, fins a l'últim cèntim. Però ni un més ni un menys, 75 cèntims. Si m'he equivocat, que em torni el canvi. Tinc que tornar a comptar que no en sé. Vale, cap problema. Compti un altre cop. Poso dels 4 intermitents, que els pobres de darrere, que sàpiguen que n'hi ha per un ratet. Sobrava un. Sobrava un? Perfecte. Gràcies. Perdoni. Disculpi. El tiquet, sisplau? Merci. Bon viatge. Gràcies.